Una coberta de ferro inspirada en la Torre Eiffel va ser el primer pas per a la construcció d'aquest mercat. Era l'any 1914, ara fa 100 anys. Dies que plovia, la gent, els comerciants que venien, o els petits, es posaven als llocs fortificats, perquè eren els porxos, llavors no cabien. Llavors el regidor, que era el Cararac, i va dir que, bueno, que en aquell moment se tenia que posar un tancat i un porxo, i més que res van fer el sostre del mercat. I el sostre es va fer en 1914. Anys més tard es va tancar per modernitzar-se i adaptar-se a la normativa. Aquesta botiga en desús va ser una de les primeres en aixecar-se. Encara conserva elements de principis del segle XX. Llavors, el mercat de Sant Andreu era l'epicentre comercial d'aquesta zona. La gent es concentrava aquí. És a dir, venien tot el que és els comerciants, venien aquí perquè era molt cèntric. Pensa que això era tot... Estàs al rovell de l'ou de lo que era el poble de Sant Andreu, que en aquella època era un poble, i llavors, esclar, tothom venia aquí. I la gent plegava de les les fàbriques i venia corrents a comprar aquí. El mercat de Sant Andreu ha arribat a tenir un centenar de venedors. L'època daurada va ser als anys 30. Sortíem d'una postguerra, i la gent tenia ganes de... Bueno, menjava i tenia ganes i podia comprar. Treballava i tenia diners i podia comprar. Va ser l'època bona, va ser l'època dels meus avis. Enguany hi ha una quarantena de comerciants. La majoria poden presumir que són la tercera o quarta generació de propietaris. Segons diuen, aquest negoci que es traspassa de pares a fills és el seu tret diferencial. Tot el que és la mà d'obra, la mà d'elaboració, l'artesà, que diem, ens ha anat passant de pares a fills. Llavors ens han passat, diguéssim, el secret, per dir-ho de manera, nostra. Llavors això també fa que, a veure, que tinguis un producte que altres botigues no tenen, que altres mercats no tenen. Durant aquest temps s'han fet petites reformes al mercat, però l'estructura reflecteix els 100 anys d'història que han passat per aquest establiment. Per celebrar-ho, els venedors organitzen un acte cada mes. Al setembre hi haurà un sopar obert als veïns.